Després de l'anunci de l'adjudicació del Servei de Residus Comarcal, s'ha constatat que Camprodon queda exclòs de la proposta ripollesa. El municipi va decidir el setembre del 2016 no delegar les competències i gestionar-ho municipalment. Tot i així, d'ençà que es va declarar desert el concurs, es van produir un cert acostament entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament. Ara tot queda aturat després del pas en ferm. Malgrat això, sembla que hi ha voluntat de buscar ponts entre ambdues corporacions. Si podem vincular els serveis, si podem treballar d'una manera conjunta, doncs no hi tenim cap inconvenient. Nosaltres estem allà on estàvem el primer dia, que és el fet de mirar, de trobar el servei de recollida de residus el més adient per al poble de Camprodon, i el que també ens permeti anar cap a una línia que ens faci ser més eficients. El Consell Comarcal continua obert, malgrat l'adjudicació, tal com estàvem abans, a buscar la millor solució perquè Camprodon pugui tornar al contracte de residus. Però de la mateixa manera que quan sabíem que es declarava desert, doncs Camprodon i el Consell havien parlat de la possibilitat d'incorporar-se, les portes continuen igualment obertes. Òbviament ara ens queda una mica més bloquejat, però no és impossible. Braços oberts, per tant, d'ambdós a l'hora de buscar solucions. Consell i Ajuntament s'han emplaçat en una reunió en els pròxims dies. Tot apunta que es buscarà alguna fórmula alternativa per sumar el municipi al servei comarcal. Sala, per últim, diu estar content perquè s'hagi desencallat aquesta prestació. Denuncia que la situació perjudicava el conjunt de municipis.